has lubiado. No puedes ver ahora, ¿eh? Ya. No puedes ver ahora, ¿eh? No, sí se ha dicho. Qué bestia. Ja acabó, home, sí que podrà, si s'ha fet la mitat no, ja. No, t'agafes xungo, sí. 10 segons, porta. No, no marxis, tio, on vas? No, queda't aquí. Home, però porta molt poc, jo crec que sí que pot, eh? Porta 15 segons. Home, però sobrat, eh? Sobradíssim, mira el pa. No, no l'ho acabat, eh? I la puta va quedar d'arribar la massa, cabrón. Quan porta? 20 segons. Porta 20, 24, 25, 26. Li queda la meitat, encara. De temps. Costa o què? Sí, més del que semblava, no? Potser és, més, és millor anar menjant de mica en mica, no? Bueno, a veure si s'ho traga tot. Trágatelo todo, cariño, trágatelo todo. 40 segons, home, que et queda res. No. Et queden 20 segons. Hòstia, jo confiava, tio. Si te llaman a veure, ja, se li fa una vora, tio. És com una massa, tio. 48, 49, 50, 10 segons. 9, 8, traga, traga. 7, no pots, no pots. 6, 5, ah, sí? 4, 3, 2, 1, sí, ara està temps! A veure, obre la boca. Queda una bola. Oh, però és que professional. Jo vaig posar que no feia un minut, eh? Però si t'ho menges lentament? No, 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 és que...